Malparit, malparit, malparit! Mireu que bonico. El canal del primer youtuber en valencià. Oh! Així no està ni a la meitat. En fi. Che, Gibbs! Què fas allà espaterrat? Mirant vídeos del youtuber. Xica, i què estàs mirant? Delecta't tu mateixa. He estat mirant les youtubers que em va recomanar. Che, i què t'han paregut? Ara estava mirant un vídeo de Frank Surimi que m'agrada un muntó. Oh! Fins i tot tinc els premis 310. Què fas tu en això? Che, colló, la qualitat HD. Ai. No veig a ningú, Ah! Ahí està Frank Surimi. Tenim la santa sort de poder veure youtubers així. Veges? A més tenen una qualitat molt bona. Fins i tot ara ixen a la tele. Sí, home, sí! Sí, la tele. Gibbs, hi ha youtubers que no el vaig dir, com Nerea Sanfe, Nina Baifer, La Prestatgeria de Marta, Geopolítica, Martens TV, Emma Tomàs... Ai, colló! Verònica Francesc, Carallot, Missa Carina Clas... Totes juntes són valentubers. Perquè no només són youtubers de parla valenciana, sinó perquè són valentes. Valentes per utilitzar una llengua que a dia d'avui segueixen volent-nos-la silenciar. Ausaes. Mister, això és bonico full. Això és bonico. Això és bonico.